Avui, a Culinaris, sopa de coliflor. Hola, bones. Per fer aquesta recepta necessitarem els següents ingredients. Aigua, coliflor, os de pernil, cigrons cuits, oli d'oliva, fideus, arròs, pa, all, ametlla torrada i una pastilla de caldo concentrat. Comencem la recepta. Primer de tot posarem l'aigua a bullir amb els cigrons. Aquests cigrons ja estan cuits. Hi afegim l'os de pernil i deixem que arrenqui el bull. Mentrestant, a una paella amb una mica d'oli, fregim el pa. L'hem de deixar ben ros perquè després el farem servir per la picada i ens interessa que agafi la consistència del pa fregit i el gust. Donem la volta quan el tinguem fet i deixem que es faci per l'altra banda. Agafem el pa torrat, el posem en el got de la batidora, amb la resta d'ingredients de la picada, els alls, la pastilla de concentrat de brou i les ametlles torrades, i amb una miqueta d'aigua triturem tot ben triturat. Podeu triturar-ho ben finet, com faig jo, o si us agrada més trobar la consistència dels ingredients i fer-la una miqueta més rústica, ho podeu deixar una miqueta més gruixut. Donem les voltes amb el mini pímer i quan tenim la picada al punt, reservem. A continuació, quan l'aigua amb els cigrons està bullint, hi afegim la coliflor que haurem fet a trossets petits perquè es cogui millor i sigui més presentable. Deixarem 5 minuts i afegirem la picada i la pasta, en aquest cas els fideus i l'arròs. Deixeu bullir 12-15 minuts fins que l'arròs estigui al punt i ja ho podeu servir. Aquí ho teniu, sopa de coliflor, un plat ideal per ara que comença a fer una miqueta de fred. Està molt bona, molt fàcil de fer, ja ho heu vist. Espero que la feu, que la disfruteu i bon profit, culinaris!